Des de les 6 del matí, la Guàrdia Civil ha posat en marxa una operació antidroga. Ja són 10 les persones detingudes. S'han fet diversos escorcolls a Palma, Inca i Mancor de la Vall. Es tracta d'una xarxa colombiana de venda de cocaïna a diversos punts de l'illa. A les 6 del matí hem començat a sentir uns renous enormes de que pegaven a la porta, però era impressionant. Vull dir, 8, 9, 10 vegades, no, jo i tres miama no surtis perquè és que he vist que era el gos greu. I m'he imaginat que era el tercer pis, indudablement, el renou venia d'allà. I després ens, ha hagut una veïnada que ha baixat, li han dit que era la Guàrdia Civil i, bueno, i ja l'han fet a pujar tot d'una, vull dir. Així ha quedat la porta blindada després dels cops que han despertat els veïnats. No s'imaginaven que el tercer pis pogués ser la llar d'un narcotraficant. En aquest edifici del carrer Aragó han detingut la primera persona, una jove de nacionalitat colombiana que compartia pis amb dues famílies alienes a les activitats il·lícites. Al llarg del matí, l'operació antidroga s'ha estès a diversos municipis. Segons la Benemèrita, a Palma és on l'organització hi tindria el punt de distribució. I la venda es realitzaria principalment des d'aquest pis d'Inca, que també ha estat escorcollat i on han vist la detenció de tres persones, una de les quals menor d'edat. Ha transcendit que s'hi ha trobat mig quilogram de cocaïna i doblers en metàl·lic en quantitat sense determinar. L'operació continua oberta i ja són 10 els detinguts a la comandància de la Guàrdia Civil de Palma en espera a passar a disposició judicial.